6 del matí d'un dia qualsevol de l'any 1982. L'informatiu d'aquesta hora posava en peu la ciutat des d'aquella emissora situada al pie del Tibidabo i que no parava mai d'emetre música i notícies. Una notícia cada 5 minuts, seguida d'un bon tema musical, normalment disco primícia de l'hora, la temperatura al pie del Tibidabo, una falca de publicitat i tornem a començar. Sens dubte, la millor escola per un gran professional de la ràdio a Catalunya. Aquest professional és en Carlos Osada, cap d'informatius de Cope Catalunya. Bona tarda, Carlos. Bona tarda, Carlos. Molt bona tarda, molt bona tarda a tots. Escolta, quina presentació més maca ha fet el Jaume i quins records m'ha portat tot plegat. T'has emocionat. Ens hem emocionat tots, tu. Vull dir, recordar és volver a vivir i, evidentment, aquell temps són meravellós, fantàstic, increïble i d'aquelles coses que perduraran tota la vida, Tota la vida, tu. Carlos, des d'aquell 2 de maig del 1982 les coses han canviat molt, perquè llavors els medis per dur a terme radiofònic doncs eren més aviat escassos, oi? Teníem aquells tèlex amb aquell crac, oi? I poca cosa més. Sí, home, que estaríem tancats en un armari perquè no fessin soroll, estaríem incorporats a la redacció i de quan en quan tenies que obrir la finestrata aquella, arrencar el teletip, llegir-lo sense corregir, aquelles amb algunes errades, el director d'aquella emissora, que era el senyor Rodríguez de Castro, en Pau Descansi, immediatament era un malalt de la ràdio, es passava el dia escoltant la ràdio, controlant-ho tot, i quan t'equivocaves et trucava immediatament, Carlos, que t'has equivocat, no és esta paraula, que és l'altra. En fi, era una escola meravellosa. Va ser una escola meravellosa, Ràdio Minuto, per tota la gent que vam ser. Ja ho crec. Però malgrat tot, allò de que t'hi passaves tot el dia, a la ràdio, treballant de sol a sol, perquè en aquella època doncs érem uns xavalets, tot s'ha de dir, no? Exactament. Érem uns xavalets, els hi passàvem hores i hores, començàvem els torns a les 6 del matí, moltes vegades tenies torn de 6 del matí, tornaves al migdia i tornaves a la tarda nit. I després, clar, com amb aquella emissora érem més que treballadors, érem una família, érem tots molt joves amb ganes de fer ràdio, perquè era el que ens unia a tots, no? La gent que fèieu musicals, que jo també havia fet musicals, la gent que fèiem informatius, la part administrativa, doncs era una gran família. Doncs després sortíem passant-ho bé, ja sigui a fer unes copes, ja sigui a sopar, i, escolta, i com ho aguantaves? Com s'aguanta això? Pregunta, això, doncs. Això és el que volia dir jo. Mira, tot el dia pencant... Escolta, Jaume, quan ets jove ho aguantes tot. I si les coses les fas amb ganes, amb il·lusió, et trobes en un ambient adequat per treballar, l'ambient, el companyerisme és fantàstic, escolta, tira milles i ho fas tot meravellosament bé, i tot i que vagis cansat, amb son, i a vegades amb mala cara perquè has dormit poc, ho aguantes, Després, evidentment, el dia que pots descansar, quan arriba el cap de setmana, doncs et passa unes quantes hores, unes moltes hores dormint, i torna a començar perquè el diumenge havies de treballar. El món de la ràdio, ja saps tu perfectament que aquí no tanquem mai la paradeta, Com deia l'Històric Bax, no es tanca mai la paradeta. Aquí sempre està oberta, matí, tarda, nit, dissabte, diumenge, Nadal, sigui el dia que sigui, tu. Carlos, bona tarda, Daniel Carabel. Molt bé, Daniel. Carlos, des de mitjans dels 90 ets cap d'informatius de Cope Catalunya. Sí. Quina és la teva opinió pel que fa al tractament de la notícia a l'actualitat? Per exemple, l'actual campanya electoral. Bueno, les coses han canviat molt. Si ens hem de remuntar els anys de Ràdio Minuto, a l'actualitat han canviat molt. Després també vaig estar uns anys a la cadena Ser a Girona. També va ser una altra època molt interessant, molt maca, molt agraïda. I l'actualitat i les notícies, les campanyes electorals, han canviat moltíssim, no? Les primeres campanyes electorals, doncs, a l'època de Ràdio Minuto, precisament, era l'inici de les campanyes electorals. Jo recordo seguiments amb en Jordi Pujol, Raimon Ubiols, en Gutiérrez Díaz, el Guti, l'Herbert Barrera. Escolta, els mítings i els actes que feien aquells polítics, hi havia overbooking, La gent tenia ganes de política, ganes de participar, ganes de dir la seva sempre. Ara, clar, ja hem vist on ha arribat la política amb aquesta campanya electoral que tenim aquí sobre mateix, no? Que si els videojuegos de los orgasmos, que si la mostrada enrere amb la tovallola amagada, i clar, fingir o fer veure que si vas a votar tindràs un orgasme, clar, en fi, vull dir, això demostra la frivolitat de la campanya electoral, la manca d'idees i la veritat. No és d'estranyar que el ciutadà a poc s'hagi anat allunyant dels polítics, de la política i de les urnes. I això també és un senyal d'alarma pels polítics, perquè, clar,
el ciutadà, si després es vol queixar, ha d'anar a votar. I el millor que pot fer és, el dia 28, anar a votar. I si no està content amb els que governen ara, votar-lo nosaltres. Carlos. I quan arribi les municipals, el mateix. I quan arribin les generals, el mateix. Vull dir, ha d'anar a participar. I si no ens agrada el que estan fent, canviar-los, que per això hi ha una democràcia. Que hem d'aprofitar la democràcia. La dictadura és molt dura. Carlos, anem a parlar de salut, que és el que ens interessa. Sàpiguer si el Carlos Losada fa esport, si et cuides, si vigiles l'alimentació, si ets fumador, si et fas analítiques per veure si estàs bé de colesterol, què fas, Carlos? Unido, escolteu, que l'han volgut despullar davant de l'audiència. El que faig, que és, veure, anem per parts. Me preguntava si faig esport. Em faig poquet, molt poc, perquè la veritat, el cap de setmana m'agrada descansar, porto una vida bastant estressada i molt agobiada durant tota la setmana. El cap de setmana m'agrada descansar. Tot i això, procuro fer dissabte o diumenge una mica de bicicleta amb el meu fill, amb en Ricard, i si puc també anar a jugar amb el meu fill i amb alguns altres amics seus i algun amic de la meu, doncs algun partit de tennis també. Això pel que fa als esports. Procuro menjar doncs molta fruita i molta verdura. Per exemple, al matí cada dia esmorzo formatge de Burgos amb un parell de kiwis i una tassa de llet desnatada amb una mica de cacau pur sense sucre, vull dir. I després al dinar, els dies que tens dinars de feina, doncs procures també intentar, jo almenys, no menjar res de salses, i això sí, tinc una debilitat, són els postres. Jo m'encanta els pastissos, m'encanten els dolços, i aquí sempre intento una mica de fruita, però no, si em posen un pastís al davant, jo m'empiro ràpidament el pastís. O sigui que... Digues. No, Carlos, podem dir que COPE Catalunya té un cap d'informatius llaminer i que, a més, cuida la seva alimentació. No, intento cuidar molt l'alimentació. Soc exfumador, tinc la sort que el meu fill em va pressionar molt perquè deixés de fumar. A vegades em veia a la terrassa del meu pis i la mama preguntava on està el papa? A la terrassa fumant, com sempre. Com els del Cuéntame, no? Sí. I al final va aconseguir que deixés de fumar. Porto 4 anys sense fumar, em trobo fantàsticament bé i, escolta, jo recomano totalment deixar el tabac, un es troba fantàsticament bé. Ni mals de cap, ni mal gust de boca, res de res. Carlos, escolta'm, que per molts anys puguis continuar així, ja saps el que passa a la ràdio, que se'ns acaba el temps abans del que ens pensem. I... És que m'enrotllo molt, també. M'enrotllo molt, Jaume. No, escolta, que vivim d'això, tu. Clar. Ho sento. Carlos, escolta, moltíssimes gràcies per haver estat aquesta estoneta amb nosaltres. Ara la gent ja coneix millor el cap d'informatius de COPE Catalunya, un gran amic, un gran professional de fa molts anys, aquí esperem veure'l molts anys més. Escolteu, moltíssimes gràcies, una forta abraçada i aquell disc que heu posat a començament, enhorabona, espera que tenim un altre... Sí. Carlos, un gran personatge a l'Alaska. Carlos, agrair-te la teva participació, recordem allò sempre de Vida Sana, i no pengis perquè tenim una sorpresa musical per tu. Anem a escoltar-la. Vinga, una abraçada. Vagi bé, adéu-siau, bon cap de setmana. No sé si el Carlos Losada encara és al telèfon. Aquí estic. Com se t'ha quedat el cuerpo? Se m'ha posat la pell de la gallina de piel, com es diu habitualment. Tu que ets un gran DJ, sé que la cançó és Common Elin, però... Common Elin, d'un grup molt raro, que quan començàvem allà a Radio Minuto ja el teníem de Disco Primícia de Radio Minuto, és la Dexys Midnight Runner. Exactament, molt bé. Ens tenim que anar, Carlos. Una abraçada. Vida sana! Vida sana.